El 2022 ha estat un any de recuperació per a l'àrea d'empresa i emprenedoria de Dynamic, ja que ha dut a terme 226 atencions, el doble que el 2020. De les 150 persones que han atès, un 75% necessitaven orientació i assessorament per poder impulsar un nou negoci. El 25% restant han estat per negocis en actiu que volien obtenir finançament i recursos econòmics. Més de la meitat de les persones que busquen aquest assessorament són dones. Pel que fa a la situació laboral, quasi el 75% de les persones ateses són professionals en actiu que volen crear un nou projecte empresarial. Això demostra que després d'aquesta recuperació postpandèmia, els ciutadans, la gran majoria d'Olot, tenen cada vegada més ganes d'impulsar les seves pròpies empreses. Menys que tenim a destacar per aquest any, aquest passat any 2022, és que realment han augmentat les persones que s'han atès a l'àrea d'emprenedoria. Per altra banda, també hem recuperat les xifres d'empreses que s'han creat, hem recuperat les xifres d'abans de la pandèmia i a més s'han incrementat també de forma molt considerable els tallers que es fan en els centres educatius. Això són els tres grans trets a destacar. I impulsar nous negocis diversificats en sectors com el comerç, restauració, serveis a les persones i a les empreses. Totes aquestes idees, gestions i projectes que ho fan ho desenvolupen a l'espai de Coworking Canyera, que després de la seva posada en marxa fa 3 anys es troba al 100% de la seva ocupació. Canalies explica que s'estan plantejant obrir nous espais de treball degut a la gran demanda que reben. Ara estem treballant ara ja amb aquests emprenedors que estan buscant nous espais i a veure si entre ells o realment hi acaba havent la necessitat de poder buscar un nou espai que realment cobreixi aquesta necessitat que tenim actual. Però bé, és en fase d'estudi a veure que si realment pot ser factible o no i sobretot que s'hi pot cobrir la necessitat que actualment hi ha. Un dels altres projectes que ha donat bons resultats són els tallers d'emprenedoria en l'àmbit educatiu. Durant el 2022 es van fer diverses sessions de creativitat, models de negoci i experiències emprenedores, uns tallers que des de Dynamic volen seguir reforçant.